Tenim aquest espai que el castell, que és un lloc molt bonic, que poca gent coneix, i llavors sempre ens fa molta il·lusió poder fer aquestes exposicions que d'alguna manera fan que gent de l'entorn ens vingui a veure i ens pugui conèixer aquest espai. Palol és un poble petit i tenim els recursos limitats, com tots els pobles petits. Llavors, el que fem són exposicions periòdiques. Solem fer entre 3 i 4 exposicions durant l'any, depenent de les èpoques. Així, intentem que coincideixi amb alguna data important o que hi hagi alguna altra cosa programada en el municipi, ja sigui la festa major, la Fira de Santa Llúcia, aprofitant ja algun altre aconteixement que es faci en el municipi, doncs aprofitem per fer una exposició i així donar-li una miqueta més de vida en el poble. Sí.